Però una cosa, Montse, de la fàbrica antiga de vidre què resta? La fàbrica antiga de vidre hi havia això, I això també era fàbrica? Sí, tot també. això, el I pati. això també ho era? No, la casa aquesta no, nena. Aquesta casa que hi havia aquí? No eren cases de pisos. Estem parlant de què queda de l'antiga fàbrica de vidre. Hi havia el Dr. Viguera i tot això. Era la cantonada. La fàbrica és aquesta. Pues, el que queda està sota. El que queda està sota. Clar, perquè són aquestes respiracions que hi ha aquí, això negre. Això negre era de la Això és fàbrica. la respiració de sota, del garatge, que era el que aprofitaven del totxo. Jo diria... Era enorme, no?, aquesta fàbrica de vidre? Era molt gran. Ui, i tant, ocupava tot el que és aquest espai. Tot el parc. Tot. Diria, que no estic segura. Carai. La fàbrica sí que agafava quasi l'entrada i com ara els costes que fan d'entrada, era l'entrada de la fàbrica, més o menys, I hi havia el pati, no sé si era tot això. Això no sé, la fàbrica no hi havia mai. Però no es feia molt gran la fàbrica, tampoc, Ens fem la foto.